Les tecnologies de la informació i la comunicació a les TIC són un motor d'innovació i creixement econòmic que afavoreix la internacionalització de les empreses. Així s'ha insistit en networkings i debats com aquests, en la 12a edició de la Festivity, la festa anual de les TIC, al Design Hub de Barcelona, amb representants d'universitats, empreses privades i administracions. Volem fomentar que totes les empreses es recolzin a les tecnologies d'informació i comunicació. Nosaltres som un col·lectiu d'enginyers informàtics i avui en dia per negociar i operar internacionalment necessites d'aquestes eines. Llavors la tecnologia ens ajuda a poder controlar tot el procés i ens aporta flexibilitat, agilitat, informació. Sense la tecnologia no funcionaríem. Sigui l'activitat en la que estàs, independentment del sector en el que estiguis, o aportes tecnologia que et fa més intel·ligent o no seràs competitiu. Jo crec que Barcelona ha d'aspirar a ser la Nova York del Mediterrani. I per ser la Nova York del Mediterrani, insisteixo, talent, obertura, connectivitat i emprenedoria. Realment és un compromís. Els economistes normalment ens demanen...